Doncs ben encara no sé perquè vaig escollir ser educadora social. Jo recordo que jo anava per metge. Jo vaig estudiar batxillerat científic. A mig batxillerat científic em vaig adonar que allò no era el que jo volia. Em vaig posar a estudiar un cicle formatiu de grau mig. Vaig fer auxiliar d'infermeria. Mentre estudiava auxiliar d'infermeria vaig presentar-me a les proves d'accés a grau superior i vaig escollir integració social. Quan vaig començar a estudiar integració social em vaig fascinar. O sigui, vaig dir això era el que jo buscava, això era el que jo volia, em va encantar. Llavors vaig començar a treballar als llars infantils com a educadora, tot i no és ser-ho, però aquelles èpoques feien aquestes coses, i vaig pensar, haig de fer la carrera segur. I em vaig posar a fer la carrera. Com venia d'integració, també tenia algunes assignatures convalidades, em vaig enamorar i no he parat. No he parat d'estudiar, no he parat d'exercir des de ben joveneta. És una professió que tant gratifica com et frustra. Per què negar-ho? És una professió que realment toques tots els pals. Pots treballar tant amb famílies com amb infància, com amb toxicomanies, com amb gent gran, amb joventut, amb situació de vulnerabilitat, amb acompanyament a persones en les seves diferents etapes de la vida. I jo crec que les he tocat quasi bé totes les branques, però també és veritat que és molt frustrant, o sigui, t'emportes alguns casos a casa d'allò de no parar de pensar i dir... Jo, a més, tinc un problema, que és que m'involucro moltíssim, m'encanta la meva feina i llavors és com que no puc parar de veure com... Fins i tot em diuen, no, a vegades tens el rol de salvadora i dius, no, és perquè segur que hi ha d'haver un clic i no l'estem sabent trobar, no? I llavors em frustro moltes vegades per això, per no saber trobar el clic. Crec que tenim un problema i això és una de les grans reivindicacions que volem fer, que crec que ens queda pendent, i és que no som proactius a l'educació social. O sigui, no hi ha polítiques de prevenció. L'àmbit social no és un espai o unes polítiques en les que s'inverteixi, quan realment la inversió social és la inversió en el canvi. Però en canvi som més d'actuar una vegada han passat les coses que no pas preveure, invertir en la prevenció d'aquestes. Per tant, jo crec que el principal repte està en això. Llavors ja entren moltíssims com habitatge, com la situació econòmica, o sigui, estem fatal. Llavors entra també el tema de l'educació en els infants i els adolescents, les drogues, crec que és una de les... O sigui, ens hem avançat. Hem arribat a la feina, hem arribat a pensar que com que ens saltem etapes de la vida. O sigui, els adolescents que érem nosaltres a la nostra època, avui dia, són els nanos de 8 anys. I un adolescent que nosaltres podíem experimentar, viure i fer diferents coses cap als 17-18 anys, ara s'està fent als 12. És com que tot s'ha adelantat. I això és un perill. I a més també és veritat que no estem preparats per l'evolució que està tenint la nostra societat, ni tampoc les xarxes socials, tots són reptes que van tot molt més ràpid que no pas nosaltres. Però crec que el principal problema és que no invertim socialment, no hi ha polítiques d'inversió social. Doncs mira, en l'educació social, com et deia abans, hi ha moltíssims àmbits. Moltíssim. Tens infància en risc, que treballes des de, sobretot en CRAES, en centres residencials. Llavors pots treballar amb toxicomanies, pots treballar amb gent gran, pots treballar en moltíssims àmbits. En el meu cas, jo vaig començar treballant, els he tocat quasi bé tots, però vaig començar a treballar amb infància en risc en centres residencials i em vaig adonar que la principal estratègia estava en acompanyament a la família. Un infant no és per si mateix un sistema, sinó que forma part d'un sistema. Per tant, o treballes el sistema sencer i ubiques a cada membre on li pertoca i li dones les estratègies
per a ser ubicat a cada lloc o la cosa no avança. I treballar només amb un d'aquests membres d'aquest sistema no té sentit, no? Llavors, per mi creia superimportant treballar la perspectiva sistèmica i, per tant, l'acompanyament de les famílies. Observar, escoltar de forma activa i, a partir d'això, està la capacitat de comunicar i ara sonarà lleig, fins i tot la capacitat de manipulació, però entendre la manipulació com a perspectiva de canvi. Si l'emportar-te aquesta persona al teu terreny, saber-li explicar el perquè de la teva hipòtesi i com acompanyar-los, respectant sempre que els principals canvis els han de fer els altres, o sigui, la pròpia família en si. Per tant, per això dic el de manipular, entesa com a capacitat de transmetre i emportar-te la persona al teu terreny. Va ser una de les meves primeres experiències més xules, perquè va ser com que vaig començar a adonar-me que serveis socials, que és on estic ara, era el destí que jo volia arribar. Per mi Creu Roja va ser com el pas previ a una administració. Llavors vaig acabar a Creu Roja Joventut a Barcelona, a la provincial, on fèiem polítiques de joventut. I llavors vaig dir el cúmul de tot és serveis socials. Llavors va ser com l'aprenentatge i la guia a donar-me peu a voler estar on estic ara. Vaig estar durant 3 anys en un club esportiu. Precisament el treball amb famílies també va molt per aquí. Llavors, en un club de futbol, en tots els clubs hi ha milers de conflictes i llavors un dels projectes que vam crear era el treball d'aquests conflictes i la formació als entrenadors com a principals agents de canvi, que més enllà de ser formador en futbol, també ets formador per la vida, ets un educador com a tal, llavors has de tenir aquestes estratègies. I a més, la gestió dels conflictes dins del propi equip, tant dels nanos com també de les famílies, perquè és el que et deia abans. La gran majoria dels problemes estan a les grades, no està al camp. I llavors això també és una de les coses que s'ha de treballar. Llavors vam fer un projecte molt xulo que treballava amb els conflictes dins dels propis equips, els conflictes a les grades, entendre què és animar i l'acompanyament com a tal al teu fill esportista i també formació als entrenadors. I llavors amb el grup de noies, en l'equip de cadet de noies, vam estar treballant el fet del lideratge i com elles mateixes també treballaven per ser líders de la lliga, tots els reptes. La veritat és que va ser molt xulo, va ser molt xulo, molt xulo. I va finalitzar la prestació, diguéssim, i va acabar el projecte. Doncs la veritat és que va ser un període d'aprenentatges, també molt de frustració perquè, vulguis o no, amb una majoria absoluta és bastant difícil de poder treballar i de poder lluitar, però també crec que la CUP com a tal, amb tots i cadascun dels membres que formàvem, i també amb el Ferran, que era amb qui formava jo el tàndem, com a mínim de portaveus, crec que vam demostrar que es podia tenir caràcter i es podia tenir les idees molt clares a l'hora de reivindicar com ens volem imaginar aquest municipi. I hi ha moltíssimes coses a canviar. Que segur que les companyes venen dels altres partits que es presenten, i fins i tot si en algun moment la CUP es torna a presentar, lluitaran i estan lluitant. Però també et dic, crec que li vaig agafar molt més respecte a la política local del que potser li tenia abans. Això ho vaig dir just quan vaig marxar i vaig dir que tothom hauria de passar en algun moment de la seva vida per la política local, fos com a portaveu, com a membre d'un partit, però que estigués a primera línia, perquè realment aprens moltíssim i te n'adones que tot no és tan fàcil com sembla. Llavors, com a balanç positiu, perquè crec que també vam aconseguir moltes coses, però a vegades una mica frustrat.
Doncs ara mateix estic dins de la Junta del centre, de l'Ateneu. Vaig entrar com a membre vocal, però com jo no sé estar en un lloc sense fer res, ni tampoc m'agrada ser quotes, això el senyor president t'ho pot assegurar, em vaig arremangar i vaig començar a fer propostes i com vinc molt del que és participació, vam començar a veure cosetes que podien anar canviant i es podien anar modificant i em vaig oferir com a possible coordinadora d'activitats en quant a agendes, a distribuir horaris, acompanyament per les diferents accions per fer, jo què sé, les programacions. I després han anat sorgint moltes més activitats o coses a fer i ara mateix estem amb el Preci, la Fundació Ferrer i Guàrdia i amb el meu acompanyament estem buscant altres sòcies que vulguin participar per fer un procés estratègic, un pla estratègic que li diem Construïm el Centre, per replantejar quin tipus d'Ateneu volem i cap a on anem, des de 3 perspectives. La perspectiva del dia a dia, la perspectiva dins del propi centre i les relacions amb l'entorn. Hobby total. Segons qui li preguntis et dirà que dibuixo fatal i segons a qui li preguntis et dirà que ni tan mal. Si m'ho preguntes a mi, no t'ho sé contestar. Però sí que com a mínim és el meu espai de llibertat. Si agafo les aquarel·les, agafo qualsevol tipus de llapisos de color, retoladors, però soc molt més d'aquarel·les. Tinc fins i tot una motxilla, perquè també coso, també m'agrada cosir. Llavors em vaig fer una motxilla on portar totes les coses per anar-me'n de viatge. I a vegades vaig per aquí al poble i em quedo qualsevol raconet, com per exemple el que tenim aquí al darrere, el Molí dels Clocs, i em poso a dibuixar i pintar sense pensar-ho gaire. Sí, m'encanta. Soc bastant manual, bastant artística en aquest sentit. Gens, o sigui, no és que sigui un artista, però total. Però sí, és el meu espai de buidatge. Crec que la pandèmia ens va fer molt de mal. I jo crec que les entitats de cultura popular, com també qualsevol espai de moviment i de reivindicació, està molt tocada. O sigui, està depressiva, podria dir. Crec que ens falta molt la participació. O sigui, durant una època vam tenir com aquell batibull d'idees, aquell batibull de ganes de fer coses. Va venir la pandèmia, ens va deixar tots com bastant aplatanadets, molt més individualistes. I avui dia crec que hi ha persones que en fan moltes coses, hi ha persones que estem a tot arreu, però la gent no... O sigui, aquestes sempre es mouran i aquestes sempre hi seran. Però conquistar la nova gent a poder participar és bastant difícil. Soc una persona molt reivindicativa, com ja crec que he demostrat durant aquest temps. Una de les coses que m'ha caracteritzat és el fet de la lluita feminista. Aquí a Caldes, per exemple, amb algunes companyes vam crear el Caldes Feminista, que després, com sempre passa, que totes esteu ficades les mateixes a tot arreu, llavors quan ens vam ficar a la política, el moviment va com relaxar-se. Però el fet del treball del feminisme o el fet de portar la samarreta com a tal no és el record de tots hem de tenir una part feminista, més enllà del que tothom diu de no, és que hem de fer polítiques d'igualtat, no ens enganyem. Hem de ser feministes, hem de lluitar pel feminisme i totes i cadascuna de nosaltres hauria de ser còmplice en aquest moviment. Bàsicament, ser feminista no deixa de ser la necessitat de creure que realment si totes les persones tenim els mateixos drets, podem avançar. O sigui, no hi ha diferència en quant a drets entre cap tipus de persona. Per tant, no podem simplement pensar o caure en el dret de les dones, que sí, perquè si no caiem en el discurs de
ni machisme ni feminisme, igualtat. I dius, no ens enganyem, ¿vale? O sigui, hem de treballar el dret de les persones, per suposat el dret de les dones a ser lliures, a caminar tranquil·les, a poder créixer, a poder no ser invisibilitzades, no? A guanyar-nos un terreny, a guanyar-nos un espai. I a rebaixar-li una miqueta els fumets als homes, però més enllà del discurs feminazi, no? El qual se'ns tatxa, una vegada fem aquestes reivindicacions. El fet de crear un discurs tan culte al darrere o buscar tan petits matisos, la lluita queda com diluïda, perquè ens perdem en els matisos, ens perdem en les coses superficials, ens perdem en el llenguatge. I ens quedem també en el tema del que ja s'ha aconseguit fins ara. I dius, no, és que no ens hem adonat que no és el que hem aconseguit, és el com hem arribat a aconseguir-ho. Aquesta és la lluita feminista, el com hem arribat a aconseguir-ho. A l'aconseguir, estem anys lluny d'un feminisme o d'una llibertat real o d'una igualtat real. Ens quedem amb el sostre de vidre, no? No, hem de trencar el sostre de vidre, ja, però és que jo tinc dret a tenir una casa, no? Tinc dret a tenir un sou digne que em permeti viure sense dependre d'una segona persona. O sigui, tinc dret a no cobrar menys que el meu company de feina, simplement perquè soc dona, perquè tindré una baixa per maternitat o perquè tinc més possibilitats de tenir una malaltia per tenir la menstruació. M'explico? Si aquestes són les grans diferències, no estan només en el sostre de vidre, sinó en les coses més subtils. Està en el fet de tinc dret a que no em peguin, saps? Tinc dret a viure. I no a que algú de dalt decideixi que, com hem aconseguit moltíssim, el dret a erradicar les violències masclistes, no sé, la violència masclista no existeix, mira tot el que hem aconseguit, ara la gent ja és capaç de denunciar. Dius, no ens hem enterat de res, no? Llavors, aquí és on realment estarem treballant el feminisme. El fet que aquests drets que hem aconseguit, aquests drets que encara estem lluitant i totes aquestes avantatges i lleis que s'han aconseguit davant de la lluita no es puguin perdre en el moment que es faci així i es canviï de partit. Aquesta és la gran lluita. Tot allò que utilitza la por per assegurar-se que els drets d'uns quants no tremolin, no es puguin perdre, ja siguin uns drets adquirits sense cap tipus de perill a desmuntar-se, que és el que fa la dreta. A mi aquests discursos em fan moltíssima por, perquè a més són els discursos que calen. És l'auge, aquest del que parlàvem, que moltíssima gent va al darrere perquè és el discurs fàcil, és el discurs de no pensar. I a més, tot el que és diferent a mi, hi ha algú que intentarà evitar que vingui a creure'm res, no? I per tant, és molt més fàcil que vagi calant i sobretot els petits. És que a mi el que més por em fa és que ara mateix s'ha demostrat que un dels espais on més violència hi torna a haver és en l'adolescència. Llavors, el fet que les nenes d'avui dia vegin com a algo molt normal el control del seu mòbil, uau, no? Dius, no, és que com la salut mental està tan dèbil, la població, quan està depressiva, la població quan està trista, la població quan té poca autoestima, necessita ser estimada. Llavors hi ha una forma molt subtil de vendre el control com a estima. I això està passant ara mateix a l'adolescència. Tots necessitem ser respectats, tots necessitem ser estimats i tots necessitem tenir reconeixement. El que passa és que no ens podem enganyar que estem sota una societat que culturalment ha sigut masclista. O sigui, el patriarcat et porta que qui ha de quedar-se a casa i qui ha d'agradar l'altre és la dona. Segons com vesteixes, t'estan jutjant. Segons com parles, t'estan jutjant. Segons com creixes, et jutgen. Segons si decideixes no tenir fills, et jutgen. Si decideixes, no sé, tenir molts fills,
et jutgen. Si decideixes quedar-te a casa cuidant la teva gent gran, et jutgen. Si no ho fas, que mala filla, no? En canvi, a un home se li associa el fet de que ho pot escollir fer-ho. Si escull no fer-ho, és que la seva professió és superimportant. Si escull fer-ho, ostres, que buen padre! És així encara, ens agradi o no, és així encara. Llavors, els homes teniu el gran problema, i realment a mi em sap molt de greu, i això també ho treballa el feminisme, que és el fet de tot el que se'ls ha obligat a tenir com a machitos alfa. O sigui, si tu no estàs dins d'aquesta estructura de machito alfa, estàs totalment tatxat. Llavors, el feminisme com a tal també lluita per la teva llibertat. O sigui, lluita per la meva i per la teva, a ser lliure, a tenir els mateixos drets, a no haver de demostrar constantment res. Ni a tu mateix, si no cal. Llavors, la salut mental ens afecta a totes. El que passa és que a nosaltres sempre ens jutjarà. I saps qui és el pitjor jutge de tots? Nosaltres mateixes. Perquè no arribem a formar part d'això que se'ns espera de nosaltres mateixes.